Bueno, la història de la Cubana és molt simple, és com qualsevol companyia de teatre aquí a Catalunya, no? Com comença una companyia d'aficionats a Sitges, són gent que fem teatre després de sopar, i de cop i volta doncs, aquesta companyia es transforma i es converteix en professional, però sense pensar-s'ho i sense proposar-s'ho. I a partir d'aquí, doncs, bueno, ja està, vull dir, una companyia que té més de 30, ara fa 30 i alguna cosa, 30 i pico d'anys, 31 anys, i ja està, vull dir res més. La proposta nostra és passar-nos-ho bé nosaltres, fent teatre, que és una cosa que ens agrada molt, perquè la gent s'ho passi bé, no? Passar-nos-ho bé i després, sobretot, fer les coses amb molta il·lusió i molta sinceritat. El teatre jo sempre el poso com a exemple del que podia ser, no és que sigui la cultura només el teatre, però el teatre per mi és una còpia de la vida quotidiana, ens inspirem coses que surten de la societat, ens inspirem a la vida quotidiana de coses que passen i l'individu després va al teatre, es mira i reflexiona sobre allò que li manifesten. Però jo penso que en principi Catalunya té una riquesa, o ha tingut una riquesa de per si, que és que hi ha molta gent o hi ha molta inquietud teatral, no? I això, diguem-ne, al llarg del temps s'ha desenvolupat de diferents maneres, no? A la meva època, diguem-ne, era el teatre d'aficionats, que el teatre d'aficionats feia que llavors això fomentés tota una sèrie de coses. Aquí no se sap per què hi ha una tradició de fer teatre, una tradició social de fer teatre a Catalunya. Ara potser no existeix tant perquè no s'ha apoyat aquest teatre de base, no? Aquest teatre amateur o aquest teatre d'aficionats. Però sí que hi ha molta gent, no? Si tu mires estadístiques, veuràs que, a diferència de la resta de l'Estat, hi ha molta més gent, molts més teatres, molta més gent que es dedica al teatre que a Catalunya. I per això, en un moment donat, va sorgir tota una sèrie de gent i una sèrie de companyies van manifestar una nova forma de fer teatre, etc. El que passa és que això no s'ha apoyat, no s'apoya, diguem, una mica a la base. Per mi, una mica, responent a la pregunta, seria fomentar tot aquest teatre de base, no? Jo penso que el futur està en tota aquesta gent de base, aquesta gent jove, que comença que amb un no res, amb una veta i una espardenya, et fan una obra de teatre. Però ho han de fer al garaix del seu pare, no? Perquè realment no troben ni teatre ni troben res per poder desenvolupar aquella idea, no? I bueno, en aquell moment nosaltres hem estat una temporada muntant 3 o 4 coses nostres de cara endins i ara estem preparant una cosa de cara enfora, no? I aquest espectacle doncs, és un espectacle sobre el que sempre parlem, que és sobre aquest teatre que dèiem que tots fem, no? Nosaltres ens basem en un teatre quotidià que passi inadvertit com a teatre, ens agrada, no? I aquí aquest espectacle que fem ara, que es diu Campanades de boda, doncs va d'això, va d'un casament, de tot el teatre que genera al voltant d'un casament, que és com construir un espectacle de teatre, no?